Hola, avui us explicaré les activitats de català d'aquesta setmana. Com veieu, treballarem el text instructiu i concretament la recepta. L'activitat 1 es titula Com fem un text instructiu. Si cliqueu, veureu que us he posat una mica d'explicació perquè entengueu que és un text instructiu. És un text que serveix per donar instruccions. Teniu una mica l'explicació i aquí teniu connectors, vol dir aquelles paraules que fem servir bastant en aquest tipus de text. Quan comencem, per continuar i quan acabem aquest tipus de text. Mirarem l'activitat 2. L'activitat 2, com fem una recepta. Dins del text instructiu ens centrarem en la recepta aquesta setmana. I aquí us he posat unes imatges de com s'ha de redactar una recepta. Com veieu, les parts de la recepta, sempre el títol del plat que anem a explicar, els ingredients que es posen en línia, vull dir, una sota de l'altra. Després la preparació, també s'han d'explicar molt bé cada pas per fer aquesta recepta i al final es posen les altres informacions. Us he posat també un model 8 perquè ho veieu aquí molt clar. El nom, ingredients, preparació. Si anem a l'activitat 3, aquí ja tenim activitat, Veieu que ja posa activitat, llegeix la recepta. Si cliqueu, això us porta a una d'aquestes fitxes interactives que fem. Teniu uns passos, uns dibuixos que us expliquen com fer unes torrades de Santa Teresa, que són unes torrijas, un plat típic d'aquí a Espanya. Aquí teniu els passos amb dibuixos ordenats, vosaltres mirant els dibuixos heu de llegir i posar números ordenant els passos. Després aquí us pregunta quins estris necessitaràs i heu de llegir bé per veure tots els estris que es necessiten i els escriviu aquí. Això després ho revisaré jo, aquesta part d'aquí no s'autocorregirà. I la pregunta 3, quins ingredients necessitaràs, tampoc s'autocorregirà. Vosaltres els escriviu i jo ho revisaré. D'acord? Recordeu que quan feu la fitxa interactiva, després li heu de donar terminado, enviar a mi professora i poseu el correu electrònic sisewagner@gmail.com. Quan hàgiu fet la fitxa interactiva, veieu que a sota està el fòrum de l'activitat. Recordeu, entreu al fòrum, obriu un nou tema de debat i simplement poseu Marta, ja he fet la fitxa interactiva. D'aquesta manera jo ja ho sé i entro, reviso, corregeixo i us poso la nota aquí al fòrum i queda registrada. I última activitat, activitat 4. Activitat fòrum, compartim receptes. Bé, com que estem treballant la recepta, doncs us proposo que a casa pregunteu al pare, a la mare, qui vulgueu, sobre alguna recepta, vosaltres mateixos. Si coneixeu receptes que us agradin, que feu a casa, doncs vull que ens les compartim. Vosaltres heu de clicar, afegeix un nou tema de debat, poseu aquí a assumpte, poseu el nom del plat que voleu explicar i a missatge, doncs, expliqueu la recepta. Recordeu que per explicar la recepta, doncs, mireu l'activitat 1 i l'activitat 2 de com fem una recepta. És a dir, aquí posareu el títol, el nom de la recepta, primer ens poseu ingredients, 2 punts, i poseu els ingredients, una sota de l'altra, i després preparació, 2 punts, i la preparació pas a pas molt ben explicada, d'acord? Perquè si no, no s'entén bé la recepta. No pot ser tot seguit, ha de ser un punt, a sota faig un altre, a sota l'altre, mireu bé l'activitat 1 i l'activitat 2 per entendre-ho, d'acord? I així, doncs, mirad, compartirem receptes. Quan la tingueu escrita, com sempre, enviar al fòrum, així tots les podrem veure, podrem comentar, jo us comentaré i us posaré una nota de com l'heu redactat també, d'acord? Que vagi bé la setmana.